The Witcher 3 és la tercera entrega d'aquesta saga que va començar al 2007 amb un joc exclusiu per PC i que va continuar a la generació anterior de consoles, i ara arriba la tercera entrega que ve a tancar la història principal. Acaba de sortir un nou DLC que comença una història principal nova. Aquest joc, diguéssim, tanca la història principal que començava a iniciar-se tímidament en la primera i en la segona entrega. El qualificatiu per aquest joc seria un joc vast, un joc grandiós en tots els aspectes, a nivell de mapes, d'escenari, de continguts, de personatges, de missions secundàries, de trama, d'opcions que el joc et dona a tots els nivells. Gràficament el joc està molt bé. És un dels jocs que demostra una mica ja el nivell d'aquesta nova generació de consoles, no? La diferència amb la generació anterior. A pesar que és un joc de món obert, és a dir, un joc que té escenaris grandiosos, i tot i així aconsegueix tenir una qualitat de textures, d'animacions facials, la roba, diguéssim, molt gran, no?, per ser un joc de món obert. Destaca especialment el disseny dels personatges, sobretot els personatges principals, els detalls de l'equipament, de la roba i sobretot les expressions facials. Els personatges principals tots tenen uns dissenys de cara, de rostre i d'animacions facials que demostren sentiments únics. Sí que és cert que els personatges secundaris també. Els NPCs ja és diferent, hi ha menys varietat de dissenys. Això s'aconsegueix, diguéssim, amagar una mica combinant doncs, la cara amb un determinat tipus de cabell, roba, barret o casc que em porta, però la varietat de dissenys, diguéssim, de personatge en el cas dels NPCs no és molt gran, però els personatges principals tots tenen una cara amb molta personalitat, és a dir, el tipus de cara que tenen és un reflex de com actuen aquests personatges, de quines coses diuen, i s'ha posat molt èmfasi en que els personatges, diguéssim, moguin la cara de manera que mostrin emocions i sentiments coherents amb el que està passant i amb els diàlegs. Els efectes de llum són sensacionals, els d'aigua també molt bons, tot i que no tant com els de llum. Ja trobem textures molt maques, molt bones, tenim una varietat d'escenaris molt gran, paisatges boscosos, prats, muntanyes, neu, pobles de cases de fusta, ciutats amb cases de pedra, de tot. És a dir, hi ha molta varietat i a més té sentit. És a dir, cada regió del món té un tipus de naturalesa que lliga amb el tipus d'arquitectura que hi ha, tal com van vestida la gent, tal com actuen la gent amb els esdeveniments. Per exemple, hi ha una regió que són les illes Skellige, que venen a ser unes illes com de vikings, no? Molta neu, molta muntanya, és a dir, la gent té un caràcter així com rudo, no? Té coherència, no es comporta de la mateixa manera, no parla igual una persona de ciutat que una persona de poble. Això també es nota en el doblatge, i ara passem al so. El doblatge del joc està molt bé, això d'entrada. Ve a ser un doblatge britànic, l'accent que predomina és un accent més aviat britànic, però amb molts matisos. Com he dit abans, no té el mateix accent ni la mateixa manera de parlar una persona d'un poble que una persona de ciutat, una persona rica que una persona pobra, i, naturalment, persones de diferents regions, sí? Aquests Skellige tenen un accent una mica més vast, no? En plan, una mica més bàrbar. Pel que fa a la banda sonora està bé, té composicions molt maques, en general són composicions instrumentals i senzilles, relaxades, té algunes que destaquen més que unes altres, que es fan servir més sovint. Està bé en aquest aspecte. A nivell argumental, suposo que la gran pregunta és: he de jugar als altres The Witcher per disfrutar aquest? La resposta és no. La història d'aquest The Witcher comença pràcticament des de zero en aquesta entrega. Des d'aquesta entrega és la més gran i pràcticament és com si comencés una història nova dintre del mateix joc. Al principi del joc, unes quantes hores començava la partida, si hem escollit l'opció de simular una partida de The Witcher 2, ens faran un interrogatori en el qual nosaltres podrem respondre les preguntes de manera que expliquem com van passar esdeveniments a l'anterior joc, pels que l'hagin jugat prèviament, coneguin la història. D'aquesta manera el joc crea una base amb una sèrie de personatges perquè aquests personatges després poden intervenir o no intervenir en la història d'aquest joc. Per tant, els anteriors The Witcher introduïen tímidament
la història principal, però aquesta es desenvolupa gairebé sincerament en aquest joc. Del que serveix haver jugat als altres The Witcher és perquè coneixes sobretot els personatges principals, coneixes com són, les relacions entre ells, i també pots entendre determinades referències que durant el joc es fan esdeveniments passats, no? De fet, jo quan vaig passar-me el The Witcher 3 per primera vegada, vaig jugar-me a l'1 i al 2 perquè volia saber més sobre els personatges i sobre el món, sobre les relacions dels personatges entre ells, no? Cosa que m'ha ajudat també en aquesta segona vegada que estic jugant al joc a prendre decisions també coherents amb les decisions que vaig prendre als anteriors jocs, no? I d'aquesta manera canviar la història i canviar també el final de la partida, perquè depenent com interactuem amb determinats personatges, el joc té diferents finals. Alguns tan diferents com perquè, per exemple, en un d'aquests finals el protagonista, el Geralt, mora. Per tant, les decisions que prenguem tenen importància, a pesar de que després del joc et permet seguir jugant les missions i jugar els DLCs, entre cometes, com si res hagués passat, no? El joc no s'acaba taxativament si mor el personatge. Naturalment, això seria una putada. Per què fa la jugabilitat? Bé, ja ho veieu, és un RPG, semblant a Skyrim. Tenim un món molt gran, tot i que està seccionat amb un parell o tres de parts, el qual fa que el joc no sembli tan vast, però ho és. Però està molt ben construït. Primer de tot és un joc amb molta vida, és a dir, està ple de viles, pobles, ports, aserraderos, petits llogarrets. En alguns potser no hi ha ni un maleït artesà ni comerciant, simplement hi ha gent que viu allà i que no hi podem interactuar. Però la qüestió és que hi ha vida. No ens estem hores caminant per un paisatge boscós sense trobar-nos a ningú. No, el poble està ple de vida. Simular, diguéssim, un país de l'Europa medieval, no? Del centre Europa medieval. Podríem dir que Polònia, perquè les novel·les de The Witcher són d'un autor polonès. Té molta vida i, a més, els diferents habitants de les regions tenen molta personalitat. Realment són molt diferents entre unes regions i unes altres. La manera com interactuen amb tu, el tipus de missions que has de fer. El mapa té molta coherència. A més, les missions secundàries sempre les has de fer més o menys a prop del lloc on les agafes. És a dir, no t'has d'estar mitja hora caminant fins a l'altra punta del mapa i haver de trobar-te un bitxo de nivell 30 que et pela. No. Aquí, normalment, les missions secundàries estan relativament a prop d'on les demanes. A més, si vols aconseguir materials per construir armes o herbes per fer pocions, n'hi ha per tot arreu. I si no les trobes, gairebé totes les venen els comerciants, tot i que és més car. De manera que el joc no et posa les coses difícils, al contrari, te les posa fàcils perquè puguis explotar al màxim les seves possibilitats, perquè puguis passar-te molta estona, per exemple, construint el teu propi equipament, o fent-te tot tipus de pocions i olis per ser més efectiu contra els monstres, sense que t'hagis de passar hores i hores i hores explorant, buscant, diguéssim, les herbes i els materials estranys, no? Hi ha moltes missions secundàries, però aquestes s'interrelacionen molt bé amb la principal. De fet, depèn de les decisions que nosaltres haguem prenent, podem anar allargant les missions secundàries, és a dir, creant més contingut, fins al punt que alguns personatges secundaris acabaran introduint-se, depèn com ho fem, en la història principal, no? O inclús altres personatges secundaris poden morir. A vegades, depèn quines missions fem, ens trobarem en la situació d'escollir que un o altre personatge mori. Una putada, llavors, clar, podem escollir qui guanyi per com vulguem que es desenvolupi la missió o pel que ens caigui millor, no? Pel que fa al nivell de combat, el joc té un nivell de combat senzill. Bàsicament tenim un cop ràpid i fluix, un cop potent i més lent, que els podem anar combinant. Podem utilitzar mages, tenim 5 tipus de mages molt diferents, que s'adapten a diferents maneres de lluitar i també a diferents enemics. Podem bloquejar amb les nostres espases, en portem dues, una espasa d'acer per a enemics humans i humanoides i una espasa de plata per a enemics màgics o monstres. També podem utilitzar durant un combat una ballesta, bombes i pocions. Hi ha pocions que serviran per fer-les servir, diguéssim, abans de combatre, per exemple, untar la nostra espasa amb una poció o amb un oli que la faci més forta contra enemics tipus bèstia, per exemple, i altres pocions que les podem fer servir en combat per potenciar les nostres debilitats. Això està bé quan en nivells de dificultat, diguéssim, mitjans o superiors, sobretot, quan hem de lluitar contra bosses, és una bona manera de preparar-nos millor per la lluita. No és un joc com el Dark Souls,
però tampoc pots anar a lo boig, no és un hack and slash. És a dir, no pots deixar mai que et rodegin, perquè si et despistes et poden treure la vida ràpid. És a dir, no és un joc difícil, però inclús a nivell de dificultat més baix és normal que moris unes quantes vegades. Pel que fa al desenvolupament de personatges, no és massa complexa, però tenim una bona varietat d'equipament i, com he dit abans, podem fabricar-nos el nostre equipament i podem potenciar parts de l'equipament i les espases, diguéssim, amb runes, no? Perquè facin diversos efectes. A més, nosaltres tenim uns arbres d'habilitats i a mesura que anem pujant de nivell anem potenciant unes habilitats que ens interessin, però no tindrem mai espai per tenir-les totes equipades, haurem de triar. A més, podem crear amb l'alquímia una cosa que es diuen mutàgenos, que serviran per potenciar les habilitats que tenim seleccionades, no? A més, les màgies que tenim podem millorar-les i podem canviar-les de manera que cada tipus de màgia, diguéssim, tingui diferents efectes o s'usi de manera diferent, no? Com a nosaltres ens agradi més. No és un sistema de combat molt complex, però té suficients elements com per fer-lo interessant i la veritat és que està molt bé. Es maneja bastant millor que l'anterior The Witcher i he trobat un equilibri entre complexitat, dificultat, però al mateix temps, diguéssim, sense ser massa tàctic, no? En resum, diguéssim que el The Witcher és un joc grandiós. Jo porto fetes unes 180 reviews des que vaig començar el 2007 i només he donat 4 10 i ara donaré el 5è. La veritat és que és un joc que a mi m'ha encantat, és que no hi ha errors. Et pot agradar més o menys l'estètica, la mecànica, la història, però no té errors al joc, és a dir, potser gràficament té algun petit bug de tant en tant, jo que sé, un personatge que es queda encallat, o alguna textura que li costa carregar, però el joc és genial en tots els sentits, o sigui, és un joc grandiós però que no agòbia, el joc t'ho posa fàcil, la història és brutal, uns personatges increïbles que t'encanten, quan un personatge mora, et fa un mal, una cosa semblant al Mass Effect. Jo estic jugant al joc per segona vegada per canviar moltes decisions que havia pres la primera vegada i que després no em van agradar. És a dir, és un joc que t'atrapa, amb tant de contingut, el món és tan ric, tan coherent, és que hi pots estar hores i hores jugant només per donar voltes i parlar amb la gent. És una passada. És per mi el millor joc d'aquest 2015, però de llarg. Serà un dels millors jocs d'aquesta generació, l'heu de jugar. No sé si us agradarà tant com a mi, potser us estic donant massa hype, però és un joc increïble. És per mi un joc imprescindible i bueno, jo de fet, ara mateix que esteu escoltant aquesta review, ja he comprat i ja he començat a jugar el primer DLC, que són aproximadament unes 12 hores de joc, per 10 euros, que no estic gens malament. Per tant, m'ha encantat. Espero que a vosaltres també us agradi.